La Interampa i Eladio Alguacil han rebut el Premi L'Espurna 2019, uns guardons que s'han entregat en l'onzena edició de la Festa de l'Espurna, que fins ara organitzava Iniciativa Esquerra Unida i que aquest any ha organitzat la nova coalició de Lloret en Comú. Carles Costa, president de la Interampa, ha agraït el reconeixement i ha assegurat que seguiran lluitant per garantir la qualitat educativa de tots els lloretencs. Et dona empenta per continuar fent coses pels col·les, pels pares, pels nanos, que la gent ho reconegui. No ho fas per això, però sempre és d'agrair. Nosaltres tenim molt clar que a Lloret li manquen col·legis. Fins ara pensàvem que amb un col·legi te'n solucionaria, però pensem que amb un no traiem l'aigua al coll. També s'ha mostrat molt agraït l'històric militant d'Iniciativa Esquerra Unida, Eladio Alguacil. Es un orgullo que piensen en ti los compañeros después de tantos años trabajando para esta coalición. Sí, hasta que la muerte no se pare, como dice aquel, estaré luchando. L'acte ha comptat amb la presència del candidat de Catalunya en Comú per les eleccions europees, l'actual eurodiputat Ernest Urtasun, que ha defensat la necessitat d'invertir en educació per aconseguir una societat meritocràtica. Vol dir que qualsevol persona, sense importar la renta dels seus pares, tingui les mateixes oportunitats. Això només ho garantim amb una educació pública de qualitat. Si comencem a crear desigualtats ja a partir del nivell educatiu, estem creant la base d'una societat profundament desigual. La Festa de l'Espurna sempre es fa coincidir amb el Dia Internacional del Treballador i la Treballadora. Per aquest motiu, el candidat dels Comuns a Lloret, Miguel Gràcia, ha aprofitat per presentar una de les propostes del seu programa electoral, la creació de la Regidoria d'Assumptes Laborals. Se trata de intentar dotar un cuerpo de inspectores que controle la sobreocupació en la hostelería y a un control del respeto del derecho de los trabajadores. Como siempre, tenemos una máxima en la que siempre creemos, que es trabajo de calidad igual a turismo de calidad. La celebració s'ha fet al Centre Cívic del Rieral.